Ja sé que el títol d'aquest episodi sembla dramàtic, però és que la situació és dramàtica. I efectivament estem presenciant el final d'Eurovisió tal i com el coneixem. La decisió està presa. Eurovisió 2026 es farà amb Israel i sense Espanya. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Albavisió, el podcast Eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc eurofan, encara que ara mateix sigui molt difícil ser-ho. Esteu preparats per viure, i no només per veure, l'enterrament d'Eurovisió 2026? Som-hi! La decisió està presa, i porta presa bastant de temps. Aquestes últimes setmanes tot semblava indicar, tot ens duia a pensar que el resultat seria el que ha estat. I diuen que l'esperança és l'últim que es perd, però l'esperança ens l'han arrencada del cor amb bisturí i sense anestèsia. Aquesta setmana ha tingut lloc la famosa reunió de la Unió Europea de Radiodifusió i s'ha votat. S'ha votat directament la permanència d'Israel al Festival d'Eurovisió? No. El que s'ha votat és un nou reglament i unes noves normes que endureixen les regles ja preexistents al Festival d'Eurovisió. I el que la UER havia dit és que s'acceptaria la participació de qualsevol país que aprovés les normes de participació al concurs. A la reunió, Radio Televisió Espanyola va ser una de les 7 televisions públiques que va pressionar perquè es dugués a terme una votació específica i secreta sobre la continuïtat d'Israel al Festival d'Eurovisió. Aquesta proposta, la Unió Europea de Radiodifusió li va dir que una votació així es faria només en cas que les noves normes no s'aprovessin. I les noves normes es van aprovar. I no per majoria justa, no. Per majoria aclaparadora. 738 vots a favor, 264 en contra i 120 abstencions. Som pocs els que hem estat al bon costat de la història. Amb les hores es van anar sabent més informacions sobre el que havia passat en aquella assemblea de la Unió Europea de Radiodifusió. A part de que no es va deixar votar sobre la continuïtat d'Israel, a part de que ho han maquillat tot de democràcia, a part d'escollir obertament la participació d'un país genocida però que té tentacles financers a tot arreu, abans que un país que pobre només té els valors. A part de tot això, s'ha sabut i ha estat publicat per un mitjà israelià que les converses sobre la participació d'Israel a Eurovisió han durat mesos i s'han fet en secret i a porta tancada. La notícia explica clarament com es va orquestrar una campanya governamental per part d'Israel per mantenir-se en el certamen. La campanya, liderada, a més, pel president del govern israelià Isaac Herzog, ha consistit en, d'una banda, pressionar políticament o fer lobbying, com es diu en llenguatge polític, a membres de la Unió Europea de Radiodifusió per evitar el boicot i, per tant, evitar-ne la seva expulsió, i d'altra banda, reunir-se amb la televisió austríaca, actual organitzadora del concurs, per assegurar que els protegirien. I, de fet, tant el canceller austríac com el president de la ORF a la televisió pública austríaca han mencionat en més d'una ocasió que ells no organitzarien el festival sense Israel. Segons publica aquest mitjà israelià, aquesta campanya ha durat molts mesos. Parlen fins i tot de 2 anys. I clarament els ha donat els fruits que desitjaven. El president Herzog fins i tot ha felicitat a la delegació israeliana per aquest gran esforç diplomàtic. És a dir, que ha estat tot una gran pantomima perquè ja estava tot decidit d'inici. José Pablo López, el president de Radio Televisió Espanyola, va tuitejar, i cito, el que semblava un debat democràtic a Ginebra, on és la seu de la UER, era tan sols una farsa cuinada en despatxos. I reitera que l'argument de la neutralitat amb el que juga la Unió Europea de Radiodifusió queda totalment desacreditat. La UER ens ven la moto
que Israel ha de ser a Eurovisió perquè el festival no és política. I en canvi es reuneixen amb el president israelià a porta tancada, arribant a acords i de forma unilateral i no democràtica. Definitivament ens prenen per idiotes. El que ha aconseguit Israel amb aquesta campanya exitosíssima és evitar una votació clara sobre la seva participació i aconseguir una votació de mesures cosmètiques que han acontentat a gran part dels mitjans presents a la reunió. I quines són aquestes mesures? Us les detallo i us explico per què són una gran porqueria. La primera de les mesures és reduir els vots del públic de 20 a 10. Això no té gran impacte real si no es limita el nombre de vots que pot rebre una proposta eurovisiva i s'asseguren així un repartiment equitatiu dels vots. Perquè passar de 20 a 10 vots, l'únic que voldrà dir és que es reduiran a la meitat els vots fraudulents com els vots reals de l'audiència real del festival. Per tant, això no impedeix cap manipulació. Se segueixen fent fraus utilitzant diverses targetes de crèdit des d'un sol dispositiu, des d'un sol telèfon mòbil, i això fa que es pugui votar diverses vegades per un mateix país. Això és el que ha provocat el vot massiu a Israel. Per tant, si això no es resol el problema. La segona mesura que s'ha aprovat és que tornen els jurats professionals a les semifinals. Durant un temps es va demanar des de l'Eurofandom que es traiessin els jurats perquè algunes de les favorites del públic quedaven fora per les votacions del jurat. L'any 2022 així es va fer, es van eliminar els jurats. I això s'ha demostrat que ha perjudicat algunes propostes, principalment les balades, que acostumen a ser menys populars, i que ha beneficiat les favorites del públic. El jurat ha de decidir si, pel que fa a la qualitat artística, una proposta està al nivell professional que s'espera. El retorn del jurat ens podria fer pensar que potser farà més complicada la classificació d'Israel per a la final. I recordo que Israel va guanyar de calaix la seva semifinal al passat festival pels vots fraudulents i polítics que va rebre. Aquesta tornada dels jurats a les semis em tranquil·litzaria si no fos perquè Israel, a més, sempre envia, ens agradi o no, propostes de qualitat musical i vocal. No veig, doncs, quins arguments podrien utilitzar els jutges per no votar-los i no fer-los classificar si estem parlant de criteris purament musicals. Afegint-hi, a més, que els jurats es poden comprar, subornar i manipular. Són persones. Una altra mesura que també afecta els jurats n'és la composició. Han dit que inclouran més persones joves, com a mínim 2 membres d'entre 18 i 25 anys, i gent de diferents àmbits de la indústria musical, i que els jurats s'ampliaran de 5 persones a 7 membres. Això no té res a veure amb el conflicte polític. Podríem pensar, potser sí, que com més membres tingui un jurat, més difícil és de comprar-los a tots, però de 5 a 7 no canvia gran cosa. I potser sí que és positiu per allunyar-se de la caspositat de determinades persones dels jurats. No canvia gran cosa. D'altra banda, i la quarta de les mesures aprovades, és que s'endurirà la vigilància i les sancions a qualsevol ingerència externa a les televisions públiques, a qualsevol campanya pagada amb diners que no estiguin pressupostats per la televisió pública, a la intervenció d'entitats externes a la televisió pública, incloent-hi governs. Tot això és molt bonic. Molt bonic si no fos perquè aquestes mesures ja existeixen. I a aquestes alçades ja sabem que són paper mullat, perquè Israel ha violat en diverses ocasions aquestes normes i està demostrat, i en canvi se n'ha fet la vista grossa i no se'ls ha sancionat. Com deia, Israel ha violat en repetides ocasions les normes de la UER. S'ha demostrat, des dels últims anys, una campanya fraudulenta de compra de vots, promoguda i finançada directament pel govern israelià. S'ha demostrat i s'ha viscut un bullying sistemàtic de la delegació israeliana a artistes i periodistes presents al Festival d'Eurovisió, principalment a tots aquells que no estan d'acord amb la participació d'Israel en el certamen. Públicament, la CAN, la televisió pública israeliana, ha insultat, s'ha mofat i ha ridiculitzat en directe participants d'Eurovisió. Els periodistes israelians presents al certamen han amenaçat
d'altres periodistes eurovisius, entre els quals molts espanyols. En canvi, la UER amenaça amb sancionar els comentaristes espanyols d'Eurovisió quan mencionen les víctimes del conflicte a Gaza. Per què hauria de ser diferent l'any vinent? En aquest sentit, la Unió Europea de Radiodifusió ha perdut tota la credibilitat. Queda claríssim que les normes no s'apliquen a tothom per igual i que n'hi ha alguns a qui se'ls garanteix immunitat. Dins d'aquestes noves normes aprovades, ens recorden també que la competició no és de països, sinó de televisions públiques, i amb aquest argument volen deslligar el Festival d'Eurovisió del món de la política. I amb aquesta afirmació ens segueixen tractant d'idiotes. Si no és una competició de països, algú m'explica per què apareixen els noms dels països a la competició? Si fos exclusivament una competició de televisions públiques, per què posa Espanya en lloc de Ràdio i Televisió Espanyola? Per què posa Finlàndia en lloc de ULE? Per què posa Itàlia en lloc de RAI? Si la competició és de televisions, s'hauria de competir amb el nom de la televisió i no amb el nom del país, no? Realment la infantilització de la política arriba a límits insospitats. Bé, amb tot plegat, després d'aquesta pantomima, van trigar poc els 4 països que han alçat la veu per l'escàndol que tot això implica. Van trigar poc a reaccionar. De seguida, Països Baixos, Espanya, Irlanda i Eslovènia van anunciar que es retiraven d'Eurovisió 2026. Una decisió valenta, que ens fa estar orgullosos, però una decisió difícil, també. Tot i que és una decisió que ens fa estar al bon costat de la història. I quan d'aquí uns anys es parli del que està passant, i això aparegui en alguns llibres, ens en recordarem de quin lloc hem ocupat en tot plegat. Durant aquests dies, alguns de vosaltres m'heu dit «No, però no pateixis, Alba, hi haurà una fuga de països, segur que molta més gent s'unirà a aquest boicot». No, senyores i senyors, no serà així. Lamento portar tota aquesta gent a un xoc de realitat. No hi haurà més països, més que 1 o 2 més, potser. Ens quedem sols, aquí. Diversos països han anat confirmant la seva participació a Eurovisió després de la reunió i fins i tot alguns dels que jo pensava que eren més propensos a sumar-se al boicot, com ara Bèlgica o Finlàndia. Hi ha d'altres països que ja assumia que hi serien i que han confirmat la seva participació, però que tot i així no deixen de sorprendre, com per exemple França. El ministre d'Exteriors francès ha criticat durament la decisió de Ràdio i Televisió Espanyola i ha dit, i cito, que ells no s'implicaran mai en la via d'un boicot contra un poble, els seus artistes i els seus intel·lectuals. Això ha dit el ministre d'Exteriors francès. José Pablo López, president de Ràdio i Televisió Espanyola, a Twitter, ens ha recordat que la presidenta de la Unió Europea de Radiodifusió, ara mateix, és una francesa, que és també la presidenta de France Télévisions, i que va ser la que va denegar la votació sobre la continuïtat d'Israel. Per tant, no hi haurà una fuga de països. No se sumaran gaires persones més a aquest boicot i seguim quedant-nos sols. I els que encara no s'han posicionat tenen fins al dia 10 de desembre per fer-ho. I creieu-me, ja està tot fet i ja està tot parlat i tot pactat. Si la Unió Europea de Radiodifusió hagués previst una gran fuga de televisions, no hauria tirat pel dret d'aquesta manera. Això tingueu-ho claríssim. I reprenc les declaracions de Martin Green, actual director d'Eurovisió, el dia següent a la votació. Espero de veritat que aquestes poques televisions que senten que no poden ser a Eurovisió l'any que ve, retornaran el 2027. Aquestes poques televisions que senten que no poden ser a Eurovisió. S'estan fotent de nosaltres, clarament. Quina cara més dura, és que ja no tenen ni vergonya. En fi, per tot això, i després de tot el que us he explicat, us informo de la decisió que he pres jo pel que fa a aquest mitjà, Albavisió, aquest podcast que tant m'estimo. Potser ja ho heu vist a les meves xarxes socials. A tots els eurofans, els esdeveniments recents ens han plantejat un gran dilema. Un dilema entre la moral i els valors i entre l'estima i l'amor que tenim per aquest festival. Però és el moment en què han de prevaldre els valors. Ràdio Televisió Espanyola ha pres una decisió molt clara. Una decisió que, a més, li demanàvem que prengués. Els creadors de contingut d'aquest país hem de ser coherents amb el que demanem a la nostra televisió pública.
perquè li hem de mostrar tot aquest suport en aquests moments crítics. I aquest suport passa per fer una passa al costat aquest any. Per tant, Albavisió no cobrirà el Festival d'Eurovisió 2026. És una decisió molt dura i que m'ha costat molt de prendre. Sabeu la il·lusió que poso en aquest projecte, que m'ha portat alegries que no creia ni possibles. Però no em sentiria bé amb mi mateixa si la decisió fos una altra. Això no vol dir que Albavisió mori. Albavisió segueix. Albavisió seguirà les diverses preseleccions nacionals com si fossin festivals de música independents i deslligades d'Eurovisió. Perquè no tenen res a veure amb la UER ni amb Israel i perquè són un altaveu per la música europea i per molts artistes europeus que, si no, no tindrien aquesta visibilitat. Albavisió cobrirà el Benidorm Fest com un dels esdeveniments més grans musicals de l'any. Albavisió anirà també a Suècia, al Melodifestivalen, a cobrir-lo. Tot això passarà. I quan tot això hagi passat, Albavisió tancarà la temporada abans del mes de maig i no parlarà d'Eurovisió 2026. No sabem quant de temps durarà aquest hiatus, no sabem quants anys ens toca allunyar-nos d'Eurovisió, és impossible saber-ho i vull confiar que algun dia recuperarem el festival que és nostre, el festival que tant ens aporta els eurofans, el festival que m'ha fet conèixer persones que ara mateix són importantíssimes a la meva vida. Però ara toca posar els valors per davant, perquè sense valors no som ningú. Dit això, i parlant de coses més alegres, l'altre dia vaig escoltar, amb més pena que glòria, he de dir, totes les cançons del Festival Ikengues al Festival de la Cançó d'Albània. També, amb més alegries que disgustos, les cançons del Montesong, al Festival de la Música de Montenegro. Tenim també els noms dels artistes de Sanremo i el dia 11 de desembre tindrem fragments de les cançons del Benidorm Fest i el dia 18 les cançons senceres. Així que no us desconnecteu d'Albavisió perquè us portaré moltíssima música. Fins aviat!